Aprendre a fer un hort urbà en família. Aquest és l'objectiu del taller organitzat a l'espai Vila de Can Repara de la Deixalleria. Acompanyats pels seus pares i mares, aquests nens podran construir un hort a casa seva a través de materials reciclats. A les ciutats no tenim terra on te poder plantar. Compte tenim balcons i terrasses. Farem un hort per poder tenir a les terrasses i els balcons. Aquest tipus d'hort és l'anomenat hort vertical. Aprofitant ampolles de plàstic com a testos i col·locant-les amb uns ganxos a la paret, és qüestió de temps i aigua perquè aquestes hortalisses creixin fins que puguin menjar-se. A mi el que m'agrada plantar és les pastanagues. A mi els pebrots i els tomàquets cherry. Estan molt bons i perquè és fàcil plantar-los. Per aconseguir una bona collita cal també un bon adob. És per això que el taller inclou explicacions de tots els passos que cal seguir per produir compostatge a partir dels residus orgànics domèstics. I és que els horts urbans aporten molt més que aliments. Tenir contacte amb la terra, amb els vegetals, saber d'on venen les verdures que mengem i de passada doncs, cultivar de manera ecològica. Els horts urbans són apostar per una alimentació pròxima i respectuosa amb el medi ambient.